L'Ajuntament de Cardona ha decidit donar una segona vida als habitatges de la colònia Arqués, una de les tres antigues colònies mineres del municipi. Per fer-ho, el ple de l'Ajuntament va aprovar el reglament que regula l'adjudicació dels habitatges de titularitat municipal que l'Ajuntament ha decidit posar al mercat de lloguer. Es tracta de quatre casetes rehabilitades a la colònia Arqués, que en breu podran ser habitades per noves famílies que s'hi instal·laran. Una d'elles s'adjudicarà a joves de fins a 35 anys, una altra a persones o famílies amb nivell baix d'ingressos i una tercera a una família amb fills, tot amb la voluntat de recuperar la colònia minera i crear habitatge nou a Cardona. El que volem garantir és que la gent que té el dret a viure aquí, perquè són miners, vídues de miners, hi puguin continuar vivint amb les millors condicions. I en aquest sentit, l'Ajuntament, que és qui és l'hereu de totes aquestes colònies, que aquestes colònies cal recordar que eren de l'empresa, eren de la mina, i en els anys 90, posteriorment, es cedeixen a l'Ajuntament i la responsabilitat d'aquestes colònies són de l'Ajuntament, són titularitat de l'Ajuntament. I la nostra obligació en un poble on ens falta habitatge públic, de qualitat, hem intentat primer que la gent que hi té dret a viure i visqui amb dignitat, malgrat que no sempre hem pogut arribar a tot arreu, i ara tenim una prioritat que és la recuperació d'aquestes colònies, i això es tracta bàsicament de recuperar aquestes colònies que hem pogut veure, aquestes habitatges en planta baixa, recuperar la seva essència, omplir-les amb persones que viuen a les colònies i que segurament la casa seva no està en les millors condicions, poder-les ubicar en aquestes cases que han estat rehabilitades i són noves, i després també incorporar nous habitants, nous veïns en aquesta colònia. En la quarta caseta rehabilitada ja s'ha instal·lat la Petra, que fa més de 50 anys que viu a la colònia i ara viurà en una de les cases reformades. Nosaltres hem canviat de casa perquè la meva mare ja feia 51 anys que vivia a la mateixa casa, estava molt deteriorada i rehabilitar-la amb ella dintre no era viable. I llavors, al rehabilitar aquestes vivendes, l'Ajuntament creu que venien de traslladar-la aquí. I ara fa un mes i mig que tots just viuen aquí, en la meva vivenda. El Josep va arribar a la colònia Arqués quan era petit i recorda aquell moment, als anys 60 i 70, en què a la colònia hi havia més de 140 cases habitades i com a partir de l'any 1990, amb el tancament de la mina de Cardona, la colònia va començar a quedar deshabitada. La gent era molt propera a tothom, totes les portes obertes, el tracte era molt humà, molt proper. Tota la gent era molt propera. El 16 d'octubre va finalitzar el termini per presentar les sol·licituds per poder accedir als tres habitatges reformats. L'adjudicació es farà a través d'un sorteig públic per cada habitatge, entre les sol·licituds que compleixin els requisits de cada àmbit. Les tres casetes que es posen a lloguer temporal corresponen a la pastilla d'habitatges que es van adequar amb l'ajuda dels nois que van formar la primera brigada juvenil de Cardona.